A partir d'avui tinc dos càmeres iguals. Un agraïment al meu amic Pau, que ja em va deixar un objectiu, i avui m'ha deixat una altra Sony Alpha 6400, que és la càmera que ja tinc. M'he de posar a configurar-la perquè estiguin exactament igual configurades. I el que no tinc, que hauré de comprar-ne una, és una targeta SD. I la pregunta, per què vull dos càmeres iguals? En un principi li vaig dir, no em fa falta, perquè vull la mateixa càmera, però pels dies que vaig a fer fotos a partits de futbol, anar amb dos càmeres pot estar molt bé. D'aquesta manera puc tenir en una càmera el teleobjectiu i a l'altra càmera el 18-135 mm, perquè així en el cas que se m'apropin poder canviar ràpid de càmera. Perquè fins ara el que feia, depenent de com estigués jugant l'equip, o estava amb el teleobjectiu, o si era un partit que hi havia un equip que estava tot el rato atacant, o estaven jugant quasi tota l'estona per la mateixa banda, llavors sí que em solia posar a aquest objectiu ja que el tenia els jugadors més a prop. D'aquesta manera puc fer les dues coses a la vegada. Llavors, guai, estic molt content. O sigui, ja tinc ganes de que comenci la temporada per anar un dia amb les dues càmeres i fer el meu show. Gràcies per veure'm, i no ho he dit a cap vídeo, però tot i que els vídeos els estigui veient poca gent, us agraden bastant, així que seguirem amb el format aquest de... us explico la meva vida. Adéu!